KTM i la Federació Catalana de Motociclisme us ofereixen la Copa Catalana de Supermotard. El circuit d'Osona va ser l'escenari escollit per donar el tret de sortida al Campionat Català de Supermotard el passat diumenge 25 de març. Les condicions climatològiques eren excel·lents per a la pràctica del motociclisme i així ho van poder constatar l'elevat nombre de públic que es va apropar al circuit de la capital d'Osona per gaudir d'unes mànigues molt emocionants. Els primers en rodar sobre l'asfalt d'Osona van ser els pilots de les categories amateurs 30 i 40, englobats a la mateixa graella de sortida. A SMA 30, Joan López va agafar la capdavantera des del primer revolt, seguit molt de prop per Óscar Moce i Matthew Ford. López tapava molt bé els espais, impedint que els continus intents de Moce per avançar-lo no fossin fructífers. I la sort va estar del costat de López, ja que Moce va patir aquesta petita caiguda que li va impedir seguir lluitant per la primera posició. El seu relleu el va agafar Ford, que va fer-li la vida impossible a López fins que a falta de poques voltes per finalitzar la prova va avançar-lo aconseguint la primera posició. López va creuar la meta segon per davant de Moce, que tot i refer-se no va poder agafar els homes de davant. La segona màniga va ser molt més estable que la primera. Joan López va tornar a agafar la capdavantera amb Matthew Ford a la seva estela. Moce, després de patir algun problema, no va poder acompanyar els dos homes de davant. La lluita no va tenir treva i Ford intentava per tots els mitjans avançar a López. Però aquest cop la tasca va resultar impossible i ja sota la bandera a quadres López es proclamava vencedor de la primera cita de la temporada en vèncer la segona màniga d'aquesta prova. Ford va pujar al segon graó del podi i Óscar Moce va completar el triplet vencedor. Pel que fa a SMA 40, Joan Serra no va tenir rival en cap de les dues mànigues i, de fet, a la segona a punt va estar de disputar-li l'escratx a Joan López. Va vèncer cadascuna de les dues mànigues i es va guanyar el dret a pujar al més alt del podi. El pilot de KTM, Jorge Ballús, va ser el segon millor d'aquesta categoria i el podi d'SMA 40 el completava el dorsal 81 Javier Hernández. Era el torn pels futurs campions del Supermotard català amb les mànigues corresponents a SM Promo. A SM85, Joan Martínez va dominar absolutament totes dues sessions. De fet, a la tercera volta de cadascuna de les mànigues, el pilot de Kawasaki ja marcava una distància respecte al segon molt important i un cop assolit aquest avantatge, Martínez es va dedicar a conservar la distància i a evitar rodar al límit per no cometre errades. La disputa dels altres dos llocs del podi estava entre Toni Ortiz i Marc Luna. A la primera màniga Ortiz va ser més sòlid i va finalitzar segon, mentre que a la segona Luna va liderar el grup tapant molt bé els espais i fent impossible l'avançament d'Ortiz. Amb la segona plaça aconseguida a la segona màniga, Luna es guanyava el dret a pujar al segon graó del podi, mentre que Ortiz era el tercer millor d'aquesta cita inaugural per la categoria SM Promo 85. A la categoria SM Promo 65, victòria inapel·lable de l'actual campió català de la categoria, el pilot de l'escuderia Osona, Ferran Hernández, que competint amb una moto mecànicament inferior a la de la majoria de participants de categories superiors, va finalitzar cinquè a l'escratx. El domini de la seva categoria queda palès en observar que el segon classificat, Xavier Artigas, va finalitzar la segona màniga a 44 segons del vencedor. Artigas va finalitzar totes dues mànigues en segona posició i el tercer classificat va sortir de la lluita que van mantenir Iker Vera i George Domingo, que van repartir-se la tercera i quarta posició en cadascuna de les dues mànigues, guanyant-se el tercer calaix del podi Vera per finalitzar en millor posició a la segona màniga. A SM Promo 150, els germans Gelada Rodríguez van disputar-se cadascuna de les tres posicions del podi. Genís va pujar al primer graó després d'imposar-se a cadascuna de les dues mànigues. A la seva esquerra es situava Salvador, que va repetir la segona posició en ambdues sessions, i Josep es va encarregar de completar aquest podi familiar. Era el torn pels pilots de la categoria SM Open, on participen els pilots d'èlit. En aquest cas no hi va haver cap sorpresa i Francesc Cotxarrera va imposar-se clarament en cadascuna de les dues mànigues. Cotxarrera es mostrava molt satisfet amb el resultat d'aquesta primera prova de la temporada. No, la veritat és que ha sigut un cap de setmana perfecte. Era la primera carrera del campionat i sempre hi ha els dubtes dels rivals com estaran. I la veritat és que portem ja mesos entrenant molt, posant la moto a punt, mirar per donar el màxim i la veritat és que la primera cursa era molt esperada i
al final doncs, bueno, hem pogut guanyar les dues mangues, des dels cronos ja doncs, les coses ens han sortit molt bé i bueno, res, les dues mànigues, victòria absoluta i bueno, agrair tot el treball de tot l'equip, que sense ells doncs, no seria possible i bueno, ens anem de Vic amb molt bon gust de boca. Per a la present temporada, Cotxarrera té previst córrer al Campionat Català i Espanyol de Supermotor i, a més, participar a 4 proves del Mundial. Bueno, la veritat és que aquest any serà un any una mica diferent de la resta perquè tenim les 4 carreres del Mundial i és un punt de motivació extra que tenim i som conscients que serà molt complicat perquè el Mundial és difícil, són 3 esgraons més i bueno, intentarem de donar el màxim, posar la moto a punt, que és una de les coses importants que hi ha al Mundial, que correm amb un tipus de pneumàtics doncs, que requereix aquest tipus de preparació i bueno, intentar que tot pugui funcionar i tot pugui anar perfecte doncs, per saber fins on podem arribar. El podi d'SM Open el completaven Anthony Ford, que va finalitzar segon a totes dues mànigues, i Marcel Van Drunen, un pilot que va viatjar expressament des d'Holanda per disputar aquesta prova i que va tornar cap a casa seva amb el trofeu com a tercer millor de la jornada. Dins la mateixa màniga participaven els pilots d'SMA i SM Promeses. A SMA, Abel Cliviller va vèncer cadascuna de les dues sessions pujant al més alt del podi. Javier Pinedo del Motoclub Dudux va repetir la segona posició en totes dues mànigues, mentre que Sergi Sánchez aconseguia finalitzar tercer en totes dues curses, completant el podi de la categoria. A SM Promeses vam poder veure una gran exhibició de David Jiménez, que va rodar a un ritme altíssim situant-se just darrere de Francesc Cotxarrera. Jiménez no va tenir rival dins la seva categoria i va sumar els 50 punts que li permetien pujar al més alt del podi. El segon millor de la categoria va ser Gastón García i completant el podi d'SM Promeses, Víctor Alguacil. Per finalitzar la matinal de Supermotor, els pilots d'SM Road. En aquest cas, els pilots no han de completar la zona de terra i disputen tota la cursa sobre asfalt. Oriol Lozano no va tenir pietat dels seus adversaris i va vèncer clarament cadascuna de les dues mànigues. Daniel Pinto se situava darrere de Lozano en cadascuna de les dues sessions, però a la primera va patir una caiguda que li va impedir finalitzar la cursa i només va sumar els 20 punts corresponents a la segona posició de la segona màniga, que no van ser suficients per accedir a una posició de podi. Sí que va aconseguir pujar al segon graó a Abraham Galvez, que va finalitzar segon i vuitè a la primera i segona màniga respectivament, mentre que l'encarregat de completar aquest podi va ser Javier García. Per tornar a gaudir de l'espectacle del Supermotor català, tot just haurem d'esperar 2 setmanes, ja que el proper 8 d'abril tindrà lloc la segona cita de la temporada al circuit de Móra d'Ebre.